Aquesta setmana hem presentat la Festa de Comerç Just i de la Banca Ètica, que tindrà lloc el 15 de maig. Una edició molt especial que commemora 25 anys promovent els drets humans, el consum responsable i la justícia global. Sabies que la indústria tèxtil és una de les més contaminants del món? A més, darrere de la producció de roba, sovint hi ha vulneracions de drets laborals i un fort impacte ambiental. Per això, aquest any diem: jo trio un sector tèxtil transformador. El 15 de maig, a la plaça Corsini, us esperem amb més de 10 activitats gratuïtes per gaudir-ne en família. Una festa amb participació d'entitats socials, comerç just i banca ètica, per un món més conscient, més humà i més just.